Doncs toca saber què podem fer aquests dies i sobretot el cap de setmana. Com sempre, la Mar i la Júlia ens apropen aquestes activitats. Avui ho fan des de l'Espai Betúlia. Mar, què tenim aquest cap de setmana? Doncs tenim concerts de soul, tenim fires gastronòmiques, tenim exposicions d'art i tenim viatges en vaixell per alta mar. Com veieu, aquest cap de setmana venim carregades d'activitats molt econòmiques. Si voleu descobrir quines són, seguiu-nos. Fer un retrat, ja sigui pintat, dibuixat o esculpit, és una de les maneres que hem trobat els humans al llarg de la història de deixar constància de la memòria dels nostres éssers estimats i de les comunitats en les que vivim. El pintor badaloní Tomàs Atienza ha volgut deixar impresa la nostra memòria literària amb l'exposició Memòria, Literatura i Retrats, que es pot veure aquí, a l'Espai Betúlia, durant els mesos de juliol i setembre. Ramon Llull, Maria Mercè Marçal o Joan Salvat Papaseit són alguns dels 25 retrats d'escriptors catalans de tots els temps que ara recobreixen les parets de l'Espai Betúlia de Badalona. L'artista badaloní Tomàs Atienza, deixeble del pintor Joan Serra, ha volgut establir una memòria col·lectiva que ajudi els espectadors a posar cara als escriptors que conformen el nostre patrimoni literari. Hi ha hagut una relació de la paraula retrato amb importància, amb poder, anem a dir-ho d'alguna manera. I en aquest cas no, en aquest cas jo soc molt partidari de la cultura personal. Moltes vegades es parlen de literats o de músics, i jo particularment m'agrada molt veure les cares. Vull dir, jo si li veig la cara, després l'obra, tot va quadrant, no? La Mariola Campmany és interessant tots, però ella en particular, perquè aquí a Badalona jo conec gent que ha sigut alumne d'ella i encara la recorda, no? I té relació, molta relació, inclús va escriure aquest llibre, Betúlia, que jo he copiat al tram final de la novel·la, veus, inclús poso la data i la pàgina on acaba, no? Ara és com un mapa, és com un univers que reflexa molt la naturalesa i la personalitat de cada individu. Però com que hi ha poca memòria visual, d'alguna manera, jo com a pintor, el que he intentat és reflexar el que jo, davant del personatge i de la informació, perquè també parteixo de la informació, em donaven el que ens suggerien, d'alguna manera, m'entens? Així en els mitjans audiovisuals, els guionistes, ai, no hi ha guions. Jo dic, és que de veritat, és que, bueno, no vull dir guions, vull dir, cada vida de cada un d'aquests és un pel·lículot. Qui digui que menjar bo i barat és una utopia, que no es passi aquest diumenge 18 per Lit Street Barcelona. O sí, i veurà com de vegades els miracles existeixen. 10 chefs faran obres gastronòmiques per demostrar que la cuina de carrer pot ser bona i de qualitat. De les 11 del matí a les 8 del vespre ens trobarem a Lit Street Barcelona, al Portal del Mar. No se'ls fa la boca aigua? En un intent que ja s'ha demostrat reeixit en les edicions passades, Lit Street es consolida com un festival gastronòmic de l'street cuisine de qualitat, reivindicant que aquesta forma econòmica de menjar no ha d'estar renyida amb la qualitat dels productes i l'elaboració dels plats. S'ubicarà al Portal de Santa Madrona, a Barcelona, des de les 12 del migdia fins a les 8 del vespre. Podreu trobar tot tipus de plats, des d'entrants fins a postres i d'orígens diferents. Això sí, tots els plats seran d'allò més refrescants i estiuencs, i els xefs de Lit Street no s'estalviaran les ganes de provar nous plats que us puguin sorprendre. Oblideu-vos també de les llargues cues i els tiquets que es perden. A Lit Street aneu directament a l'estand i adquiriu allò que més gràcia us faci. El mateix funcionament s'aplica a les begudes. Podreu trobar Moritz, empresa col·laboradora amb el festival, vins Marquès de Riscal, algun vermut i refrescos.
Podeu consultar més informació sobre l'esdeveniment a la pàgina web barcelonamés.com/eatstreet. Els amants del soul i el rhythm and blues tenen aquest cap de setmana l'oportunitat de descobrir una de les artistes que s'està obrint pas amb més força dins el panorama musical. Parlem de Sarah P., una de les propostes més estimulants dels últims temps que ja s'ha guanyat bona part del seu públic amb una veu càlida i plena de passió. Aquest dissabte, a l'Ella, la cantant oferirà un concert gratuït que de ben segur us farà aixecar tots de la cadira i navegar pels ritmes brasilenys amb ànima de soul. Neta d'un cantant d'òpera i filla d'un tresero cubà, la jove cantant catalana Sarah P. va créixer envoltada d'unes influències musicals eclèctiques que l'han impulsat a moure's pels terrenys no gaire transitats del rhythm and blues, el neosoul i el funk, sempre amb uns matisos brasilers. Malgrat haver nascut a Barcelona el 1986 i haver estudiat al Jazz Club del Taller de Músics de Barcelona, la cantant ha desenvolupat bona part de la seva carrera al Brasil, on de la mà del productor brasiler Erico Moreira ha produït una de les propostes de soul més fresques i estimulants que ha conegut el gènere durant els últims anys. Una combinació que encaixa amb la tessitura d'una intèrpret jove però molt experimentada, que amb el seu single Wake Up es consolida com una de les veus més destacades de l'escena pop i rhythm and blues nacional. Aquest dissabte podreu gaudir en primera persona del concert gratuït que oferirà a les 10 del vespre al Parc de Can Sors de l'Ella, dins del festival d'estiu d'aquesta població. De ben segur que alguna vegada heu somiat en surcar als mars i notar el sol a la vostra esquena. Malauradament encara no és possible. El que sí que podem fer és observar les aus marines i prendre'n exemple. I com millor que a bord d'una Ketch, una embarcació llegendària que ens durà per les onades a observar aquests magnífics animals. Ens acompanyareu? Vinyes verdes vora el mar. L'embarcació Ciutat de Badalona és un Ketch clàssic bastit l'any 1929 i recuperat el passat 2006 per la Marina de Badalona, amb l'objectiu de reintroduir els vaixells de vela amb finalitats lúdiques, esportives i culturals. I amb aquesta idea s'ha organitzat l'albirament d'aus marines d'aquest proper dissabte 12 de juliol. La navegació amb el Ketch intentarà apropar no solament els tripulants a les sensacions que tenien els mariners de principis de segle, sinó també oferir una vista molt diferent de la ciutat de Badalona i l'observació d'aquestes aus de mar en el seu medi natural. Es convoca la trobada a les 11 hores a la Capitania del Port de Badalona i es preveu la tornada cap a les 2. S'ha de fer inscripció prèvia i el preu és de 15 euros per adults i 10 per als petits mariners. Preneu el rumb que preneu aquest cap de setmana, esperem que els vents us portin a molt bon port. Nosaltres hi sem veles en busca de noves propostes per portar-vos la setmana que ve. Vinga, som-hi!